tinc més de 1000 pigues al voltant del meu cos, cicatrius molt grans, arrel de que em van operar i van fer diferents tractaments quan era més petita, i tinc una piga gegant que m'ocupa, doncs, mig cos. Hola, Nació, soc Lola Parejo, creadora de contingut a Instagram i TikTok. Tinc nevus congènic melanocític gegant i és una malaltia minoritària que m'afecta a tot el cos. A les xarxes socials parlo de la meva malaltia minoritària i del tema d'autoestima. Al final tinc una malaltia que és física, que es veu, es veu, no? I llavors, doncs, treballo tot el tema de l'autoestima, de gestionar com la gent opina sobre el meu cos, i quan vaig pel carrer, que em mirin el cos, que em preguntin. Jo quan tenia 13 anys vaig començar a anar al psicòleg perquè no m'agradava el meu cos, no m'agradaven les cicatrius, no m'agradaven, i no ho acceptava. Em comparava moltíssim amb les meves amigues i jo només volia ser normal, no? I que la gent em tractés com una persona normal. Llavors vaig començar a anar al psicòleg i d'aquesta banda doncs vaig començar a acceptar el meu cos. Jo no sabia com explicar-ho, llavors vaig dir, penjo una foto i així la gent sap el que tinc i no ho he d'explicar i no he de veure com la gent reacciona. I així va ser com vaig començar a les xarxes socials, intentant explicar-lo doncs, a la gent que coneixia, i al final doncs, ha acabat com visibilitzant una mica tothom. Vaig donar-me compte de que ajudava molta gent i també m'ajudava moltíssim a mi el fet de començar a fer sessions de fotos, respondre missatges, com em sentia com molt bé amb mi mateixa i també volia una mica com ensenyar a la gent, tant la gent amb malalties o amb cicatrius com la gent que no té res, doncs, o sigui, la meva vida, no? Que perquè tingui cicatrius doncs no significa que no pugui fer una carrera o fer esport o haver tingut nòvios. Crec que el tenir perfils com el meu, demostrar aquest tipus de realitat, és el fet de normalitzar-la, visibilitzar-la, que la gent que té malalties o tingui situacions semblants que digui, ala, mira, doncs hi ha una persona que m'entén i que estic veient a través d'una pantalla i m'està acompanyant. I també per la gent que no té cap malaltia o no viu cap situació així, doncs una mica de ser conscient de que hi ha gent que té, doncs, com jo, no? Que tinc mig cos cicatritzat i que és normal i que no passa res i que també hi ha bellesa en les cicatrius. Moltes gràcies, Nació, per aquesta entrevista i espero que us agradi. Adeu!